Jo crec que des de Vallès Feminista podem estar prou orgulloses de que totes aquestes dones haguem sortit al carrer. Tot i així, jo crec que mai és prou per parar aquest sistema patriarcal capitalista que ens oprimeix i necessitem a totes les dones possibles per sortir al carrer i dir prou que estem fartes. Vam acordar fer-ho a Sabadell perquè bueno, és una ciutat prou gran del Vallès i prou representativa on creiem que podíem sumar un gran nombre de dones i vam creure que era suficient i important. A més aquí és una ciutat on la lluita sempre ha estat al carrer i és representativa, així que creiem que era bona idea. A més demà hi ha la manifestació a Barna, llavors bueno, ens hem de sumar i no és qüestió de trepitjar-nos. Sortim al carrer perquè estem cansades de veure com se'ns menysté en una situació d'inferioritat envers els homes. Sortim al carrer perquè, malgrat se'ns intenta fer creure que les nostres condicions milloren, el nostre dret a viure una vida digna no arriba. Sortim al carrer perquè nosaltres, les dones, seguim cobrant un 26% menys que els homes per realitzar les mateixes feines. I tantes d'altres agressions. Però n'estem fartes, tan fartes que hem perdut la por i que sabem que juntes respondrem a cada una d'aquestes agressions. Perquè si és cert que molts dels nostres llocs de treball són aïllats o que ens és difícil l'organització, també és cert que estem disposades a crear tantes xarxes i tantes respostes com faci falta per fer-nos costat i per plantar cara juntes. Avui, a tocar del 8 de març, des de la Resposta Solidària volem trencar amb la invisibilització i la normalitat amb la que se'ns explota Sabadell. I volem mostrar tota la nostra solidaritat amb totes les nostres companyes treballadores que lluiten. Però també volem dir-li al Jordi Serrano de Pavimentos i Luro que no el deixarem tranquil, per masclista i explotador. Volem dir-li a Udon que no ens aturarem fins que no millorin les condicions laborals de totes les treballadores. A Papes and the Mamas els direm que no oblidem, que tenim memòria i que ens en recordem del seu tracte cap a treballadores durant molts mesos d'estiu. I a totes les clíniques com Vocàlics, els diem que ja n'hi ha prou. N'hi ha prou d'enriquir-se a partir de salut de les treballadores, però també de les pacients. I volem dir-los a tots els empresaris i propietaris de Sabadell que no ens aturarem fins que no fem de Sabadell una ciutat lliure d'explotació. A cada cas sortirem al carrer, organitzades i valentes, perquè juntes som més fortes. Visca la lluita de les dones de classe obrera. Visca!